Molt bé. Això ens ha anat molt bé, ha sigut un bon indicador de que hay que poner orden en la sala. Es nota que hi ha autoritats sentades per aquí. Benvinguts a totes de nou. Intentem ser molt puntuals perquè tenim moltes coses en aquesta segona part de la jornada. I aquest espai que us presentem ara, us volem compartir la veu de les persones que han estat víctimes d'alguna situació de violència o de delicte. Tenim aquí a la taula l'Elisabet, que ara el Jacinto us presentarà en detall, perquè jo us vull parlar d'una noia amb qui vaig fer un procés de justícia restaurativa. Ella no està aquí present, no?, en persona amb nosaltres, sinó que la podreu escoltar en una entrevista que vam enregistrar fa uns dies. I dic que la podreu escoltar perquè no la podreu veure, perquè li hem pixelat la seva imatge. Ella és una noia jove que va ser víctima d'una agressió sexual per qui va ser, en aquell moment era la seva parella. I sí que és veritat que el recent cas d'agressió sexual múltiple que hi ha hagut a França, no?, ens ha mostrat la importància de que les víctimes no s'han d'amagar i que així posem realment el punt d'atenció en els agressors. Però malauradament no ho tenim tan integrat, no?, i en el nostre cas la protagonista, doncs, ha preferit no ser reconeguda. Clar, no veure-li el rostre no permetrà que pugueu veure part de les seves expressions, entre elles el somriure, no?, que té mentre parlem i recordem com ha sigut tot aquest procés de justícia restaurativa. I, bueno, tot i que no la pugueu veure, espero que realment les seves paraules us puguin arribar. No és fàcil poder transmetre en una entrevista tan curta tot el procés reflexiu de diàleg que vam fer, no?, i tota aquesta part més emocional. I més quan la vam gravar ella i jo, sense públic, no?, i va acabar sent una mica una conversa entre ella i jo, també amb aquesta part de confiança que el procés ens va donar. Ella va tenir clar des del principi que volia compartir la seva experiència amb altres noies que hagin estat víctimes d'una situació semblant i vam pensar que l'ocasió d'avui era una bona oportunitat no per fer-ho directament amb persones que han estat víctimes, però sí amb professionals que podeu estar en contacte amb aquestes noies i que ens agradaria que poguéssiu donar-los l'oportunitat a participar d'un procés així. Ella és un gran reflex de com la justícia restaurativa ha impactat en el seu procés de superació. I per posar-vos una miqueta en context del cas, els fets van passar quan agressor i víctima eren menors d'edat. Ella va denunciar els fets acompanyada en tot moment per la seva família, que van creure el seu relat. Ell va ser jutjat i va estar complint una mesura d'internament. I ella, paral·lelament, va iniciar un procés terapèutic que la va ajudar a treure tota la ràbia i tot el dolor que sentia. I també, després de 2 anys de fer tot aquest procés de terapèutic, no?, i de que hagués hagut el judici i tot, ella seguia anant a teràpia per intentar gestionar l'ansietat que encara li generava recordar els fets, no?, i l'escoltareu com ella explica que de tant en tant seguia pensant en això, no? No és una cosa que podia deixar enrere. Ell, durant el compliment de la mesura d'internament, va estar treballant moltíssim amb la psicòloga, amb la Rosa, que ara coneixereu després a la taula rodona. Van treballar moltíssim sobre els fets, sobre la seva conducta, sobre com identificar clarament el que havia fet i el dolor que havia generat en l'altra persona. I quan ell va ser conscient del dolor que havia generat, va sorgir irremediablement la necessitat de reparar aquest dolor, no? I d'aquí és quan la Rosa es va plantejar poder fer un procés de justícia restaurativa i ens ho va comentar nosaltres. A l'entrevista, com us dic, podreu veure com la justícia restaurativa ha sumat en el seu procés de superació i posar les víctimes en el centre, per mi, és precisament això, és donar-los veu, empoderar-les perquè elles puguin prendre les seves pròpies decisions. I això també és feminisme, sí? Perquè estem davant de violència masclista i aquestes situacions ens connecten moltíssim amb les nostres pròpies experiències, sobretot com a dones, no només com a professionals, i a vegades són temes que ens generen dolor o ens fan més por, no?, per la repercussió que té.
Però en aquest cas i en altres casos que hem fet aquests processos de justícia restaurativa m'he donat compte de lo important que és per elles poder-los dir a ells tot el que pensen i tot el que senten. Sí? I crec que és obligació dels professionals poder generar aquests espais i aquestes condicions per poder-ho fer amb totes les garanties. La violència masclista és una problemàtica social, no és una cosa individual, i per tant és responsabilitat de tots i totes treballar per visibilitzar-la, denunciar-la, castigar-la, però també sanar-la. Sí? Hem d'ajudar que les víctimes puguin sortir d'aquesta experiència i d'aquesta situació, que puguin ser resilients, i crec que hem de fer tot un treball conjunt i educatiu amb els agressors perquè això deixi passar. Dit tot això, us deixo amb les paraules d'ella, que és qui millor us pot explicar la seva experiència. Gràcies. Em vaig posar en contacte amb vosaltres. Ho vaig fer a través d'una trucada amb la teva mare, perquè era el telèfon que teníem. Li vaig explicar una mica qui era jo i per què us estava trucant, no?, després de tant de temps. I recordo que ella em va dir que tu estaves al seu costat i que estaves sentint part d'aquesta trucada. Tu te'n recordes d'aquell moment? Què vas pensar quan jo us vaig trucar? Bueno, en aquell moment va ser com el sentiment de negació, de dir no. No he tancat el procés, però era com que ja el tenia com bastant lluny. I va ser com, no, és tornar a obrir una mica la ferida i, bueno, és que vaig sentir com negació de dir, no vull escoltar parlar més del tema, ho vull deixar. Clar, ja feia un temps que havia passat aquesta situació de violència que tu havies viscut, havia passat també un judici, i tu havies començat tot un procés d'acompanyament terapèutic. Com estaves llavors en aquell moment que jo us vaig trucar, també en aquest espai terapèutic? Com t'havia ajudat o no sé si hi havia hagut una evolució? Bueno, sí, hi havia hagut una evolució, però al final a dins sentia que sempre hi quedava alguna cosa i cada X temps sempre tenia com alguna recaiguda de tornar a pensar en el tema, la por de dir, ai, que no ho podré superar mai. Estava millor, evidentment, però encara seguia dins. I quan jo vaig explicar què era això de la justícia restaurativa, no sé si et va sonar com molt estrany, molt, molt raro, o va ser una cosa que vas dir, bueno, és interessant. No sé si va haver-hi un punt en el que vas dir, vale, m'hi sumo. Sí, vaig haver de consultar-ho amb la psicòloga, perquè jo era com, se'm va venir com molt gran, i em va dir, bueno, és una opció, i vaig estar pensant i dic, ai, potser és el punt que falta per posar-li punt i final a tot això. Et faltava un punt. Hi havia algo que no estava, alguna peça que no encaixava encara. Sí. I què et va moure llavors? O sigui, què pensaves o què esperaves que aquest procés t'aportaria? Doncs poder superar-ho. És que per mi era com, em falta això. O sigui, em faltava poder veure'l. Jo crec que d'una altra manera no m'hagués servit. Ni amb cartes, ni amb mails, ni amb trucades. Va ser com la clau. Clar, vols dir que jo, no? Jo vam plantejar i vam veure que hi havia diverses opcions per poder fer un procés de justícia restaurativa, que al final era establir un diàleg, però que hi havia moltes maneres de fer-ho, i tu sempre vas tenir molt clar que volies fer una trobada directa amb ell. Per què ho vas tenir tan clar? Vale, perquè la meva por era veure'l, bàsicament. O sigui, clar, jo penso que no me l'havia trobat després d'ell haver estat tancat, diguéssim, i la meva por era què passarà quan surti, com me'l trobi, tindrà aquesta ràbia cap a mi. Llavors era com, si el veig, vagi bé o vagi malament, ja l'hauré vist. Llavors era com, falta això. I senties o veies que la justícia restaurativa et donava un espai diferent a trobar-te'l perquè sí al carrer? Què t'aportava de diferent? Home, em sentia molt més, bueno, com amb confiança, protegida. Al final sabia que allà estaves tu i que no podia passar res dolent. I això ho vas comentar amb amics, amb família? No sé, que si et van dir que era molt raro això que anaves a fer? Sí. La família no tant. Els amics sí, perquè bueno, al final són de la meva edat i deien, però què fas?
En sèrio el vols veure? Jo, bueno, voler no és que vulgui, però... Quan vaig dir sí, des d'aquell moment no em vaig arrepentir. O sigui, ho tenia molt clar. I la família, no, que havia viscut amb tu tot aquest procés, tot aquest dolor que havia sentit, com ho veien a casa, això? Bueno, ells des del primer moment em van dir que era decisió meva, tant si decidia que sí com si decidia que no, que ells em recolzarien. Perquè ells volien el millor per mi. Si jo creia que allò m'ajudaria, ells bueno, que em recolzaven fins al final. Clar, va ser tot un viatge el que vam fer, no? Des de les primeres entrevistes fins la trobada, fins després, no?, que vam seguir parlant. Tu recordes el dia de la trobada? Què senties? Com vas venir? Jo et tinc molt present. Jo recordo molt. Com va ser aquell dia? Bueno, abans d'entrar, jo me'n recordo que encara no havies baixat i vaig haver de sortir fora a plorar, perquè era com... Buah, ha arribat el moment. O sigui, va ser com... Se'm va venir com tot a sobre, però era un moment de... Ha arribat el moment, però potser ja és el final de tot. Llavors, jo recordo que tenia ansietat. O sigui, estava tremolant, no em costava respirar, vaig haver de sortir fora. I, bueno, quan pujava amb tu les escales, recordo que continuava plorant. Sí, va ser complicat. Però va haver un moment que vas decidir obrir la porta per entrar. Sí. I és això que deies, era per dir, no? Perquè et sento que dius, no, tenia tota aquesta ansietat, tota aquesta por, però alhora era com que havia arribat el moment. I quan el vas veure, no sé, com et vas sentir sentant-te davant d'ell per parlar? Pues, sorprenentment, em vaig sentir molt bé. O sigui, va ser com... Va ser veure'l, vaig deixar de plorar, i, bueno, és que realment jo allà, inclús tal com estava asseguda, estava com si estigués al sofà de casa meva. O sigui, em vaig sentir com, no diria com a casa, perquè tampoc tant, però em vaig sentir com, ja està, ja he fet el pas. O sigui, per mi, lo fort era veure'l. Llavors, el parlar i així ja era algo que havia d'anar fluint. Però quan el vaig veure va ser, ja està. Vaig deixar de plorar, vaig deixar de tenir ansietat, va ser el moment. I a ell, com el vas veure? El vas veure diferent? Era el que esperaves? No? Bueno, jo a ell sí que el vaig veure una mica tens i estava com més així com nerviós i tal, però bueno, com que tampoc me'l vaig mirar gaire, doncs no sé. Costava tenir aquest contacte visual amb ell, no? Clar, ho vam fer, tu dius, no era com estar com a casa, no? Però sí que ho vam fer en un centre cívic, no? Proper, no? Intentant que no fos una cosa massa dura. No sé si a tu això et va servir o vas notar que era una mica més còmode que potser anar a un judici o... Sí. Sí. L'ambient era molt diferent. L'espai així també era... I de tot el que et va explicar ell en aquesta conversa, no? Que vam estar una bona estona xerrant, hi ha alguna cosa que diguis, ostres, allò em va impactar, allò em va sorprendre o allò em va servir de tot el que em va dir? Bueno, bàsicament, de tot el que va dir, el que em va servir és que digués que reconegués que ho havia fet. O sigui, jo crec que per mi va ser com... Jo era el que necessitava. Que ell se n'adonés que realment havia passat, perquè ell fins a aquell moment ho havia negat. I clar, al final, que ell ho negués em feia a mi dubtar-ho. I quan va dir... O sigui, quan va donar a entendre que sí, que reconeixia que ho havia fet, va ser com, vale, ja està. Estic com en pau, saps? Necessitava escoltar això. En pau. Se senties pau després d'escoltar-lo. I era diferent perquè sí que abans de fer aquesta trobada sí que havíem, no? Ell t'havia fet una carta que tu l'havies llegit, no? I ho havíem anat preparant aquesta trobada i a la carta també deia coses semblants. Era diferent llegir-ho que escoltar-ho directament d'ell? Sí. Perquè al final, perquè jo crec que al final escriure, tots podem escriure i, no sé, al veure'l és com, t'estic veient, veig la teva cara, veig els teus moviments, puc veure com t'estàs sentint. Llavors, si tu dius alguna cosa que realment no sents, es nota. Yeah. Llavors, al veure'l va ser com, jo crec que ho està dient de veritat. Era com més real,
més connectat. I tu vas poder-li dir alguna cosa que tu volies dir-li o que tenies pendent de dir-li? Bueno, sí, ja... Sí, tota l'estona jo em comunicava a ell mirant a tu, llavors tu era com que feies així com una mica de mediació i llavors ho comentaves cap a ell, però el moment que em vaig atrevir a mirar-lo va ser el dir-li que em feia por veure'l i trobar-me'l pel carrer al sortir. Sí, va ser un moment com de connexió, no? Sí que és veritat que triangulàveu molt, no? Miràveu més a mi per parlar que no vosaltres dos, per l'atenció, no? Era una conversa complexa, però sí que va haver-hi un moment en el que tu el vas mirar als ulls per dir-li això, no? Que et feia por. Et va sobtar la seva resposta davant d'això? Sí. Ella es va sorprendre de que li tinguessis por? Sí. Ell no entenia que després de tot el que m'havia estimat, com podia imaginar que em pagués o em fes alguna cosa pel carrer. I llavors va ser quan jo vaig tenir la capacitat de dir-li, mirant-li els ulls, que igual que havia sigut capaç de violar-me, doncs potser també tenia, o sigui, potser també era capaç doncs, de pagar-me o de, no sé, alguna cosa. Quina va ser la seva reacció quan tu vas dir això que és potentíssim? Bueno, es va sorprendre i bueno, es va posar nerviós i li va caure alguna llàgrima. Suposo que li va saber greu que jo sentís això. I a tu et va servir dir-li això? O sigui, per tu era important poder-li dir això? Sí. Per què? Sí. Perquè al final era la meva màxima por i el poder transmetre-li i que veiés doncs, que realment algú m'havia quedat. Llavors, que ell sapigués que aquesta era la meva por, era com la meva finalitat. Jo volia que ell sapigués que jo no anava tranquil·la pel carrer. Que potser ho havia superat bastant, però veure'l encara em feia cosa. I aquesta por va desaparèixer després Sí, d'aquesta sí. trobada? Del tot. Del tot. Del tot. Per què? Per què creus que va desaparèixer? Perquè el vaig veure. És que va ser això. El vaig veure, em vaig adonar, o sigui, vaig poder comprovar que no va passar res dolent i com que ho vam aclarir tot, ho vam parlar i tal, vaig pensar, ja està, és que ara ens trobarem fora i no tindrà ja aquesta ràbia de dir, mira, és que he hagut de passar per això per culpa seva. No, perquè com... Tu pensaves que ella tenia ràbia? Per la denúncia, per això, potser? Sí. O sigui, jo creia, em vaig arribar a sentir culpable de que ell hagués de passar per tot això. I jo pensava que com que ell ho negava, pensava que estic aquí dins per culpa d'ella. Però ja em va donar a entendre que no. Tu vas tenir molt la sensació, vas tenir molt la sensació de si era real el que havia passat, si no, si tu estaves inventant, si havies exagerat, no? Tu havies tingut sí. això. Per això sentir-lo a ell, dir-te, no, no, sé el que he fet, sé les conseqüències que això ha tingut en tu i ho sento, això t'ha relaxat. Sí, és que era el, és, ja et dic, és el que necessitava escoltar, perquè jo, clar, el saber que ell ho estava negant, vaig pensar, potser, no sé, no ha sigut per tant, o potser, no sé, m'ho estic inventant. Però al veure, al sentir-lo dir, sí, ha passat i et demano disculpes, va ser com, vale, ha servit d'algú. Tu t'has sentit més reconeguda en això, en aquesta experiència. Clar, ara si te l'has trobat pel carrer després, no?, d'aquest procés de justícia restaurativa, com ha sigut trobar-te'l? El primer dia sí que va ser com, ostres, està aquí. Però em va passar pel costat i vaig veure que no havia passat absolutament res. O sigui, és que inclús vam creuar mirades i no va passar res. Llavors, me l'he trobat, crec que dues vegades més. Inclús he fet, semblarà raro, eh? Però he fet perquè em vegi. Què vols dir amb això? O sigui, ell estava cap a un costat i jo cap a l'altre i vaig passar per davant perquè veiés que estava allà i que no tenia por de passar per davant. Saps? Vale. De dir... que vegi que puc veure'l. I això ho feies més per ell o per tu?
Bueno, jo crec que també pels dos, per mi, per demostrar-me que realment ho he tancat i per ell, perquè vegi que aquesta por que li vaig transmetre, que vegi que l'he pogut superar. Clar, ja tu has viscut una situació de violència, una violència que sabem que és molt estructural, no? Que té a veure en l'estructura una mica de cultura que tenim, no? De violència cap a les dones, de homes que acaben produint situacions de violència, no? Cap a les dones. I a vegades és una mica controversial, no? que puguem fer un procés de justícia restaurativa en una situació així. Quina opinió tens tu en relació a això? No perquè ets una persona que ho ha viscut en primera persona, tant la situació de violència com el procés de justícia restaurativa, no sé què en penses o què li diries a la gent d'aquest procés que tu has fet i de què t'ha servit o què no t'ha servit això. Bueno, jo crec que vist des de fora es veu com una bogeria posar-te davant del que t'ha fet tant de mal, o sigui, del que podríem dir que t'ha arruïnat la vida durant un temps, però vist des de dins és buscar la calma i buscar el final. O sigui, a mi m'ha servit per posar-li punt i final, és que va ser instantani. Va ser fer la trobada, sí, vaig estar uns dies pensant, però va ser com el final de tot. Llavors, jo crec que sense aquesta trobada jo no hagués pogut tancar aquest cercle. I ho dic de tot cor, eh? O sigui, estic super agraïda perquè encara que el moment fos molt dur, perquè va ser molt dur, i els dies de després també analitzant cada paraula que m'havia dit, però va ser, bueno, vaig trobar la pau, jo crec. Molt bé, doncs moltes gràcies per compartir-ho amb tots. De res. Me'n recordava de la primera vegada que em vaig posar en contacte amb vosaltres. Ho vaig fer a través... Bon dia. Està molt, molt impactant aquesta primera part d'aquest espai de compartir experiències. Gràcies, Marta, per fer-ho possible. Ara començarem una segona part amb un altre cas, que és bastant diferent. Aquí tenim a una víctima que ha pogut venir aquí, Elisabet. Gràcies. Hola, gràcies. Sentia que havia de venir. Elisabet Esteban Mulet és educadora de comunicació essencial, autora del llibre El amor habla, presentadora del programa de ràdio El amor habla, un programa que para sentir que s'emite en Ràdio Castelldefels i Ràdio Cubelles. Elisabet fue víctima de un robo de con violencia en julio del año pasado, del 2023, a las 11 de la mañana, en el barrio donde vive. Fueron detenidos dos menores de edad, dos chavales que son primos. En aquellos momentos tenía uno 12 años y el otro 14 años, que cogieron un cuchillo de casa de su abuela para ir a buscar limones. Y en algún momento pues cambiaron de idea y se encontraron con Elisabet. El menor más joven, no, bueno, por diferentes razones, no se incluyó en la mediación. Solo hicimos el proceso de mediación con el mayor, el de 14 años. En noviembre del año pasado me entrevisté, la entrevista inicial, el ofrecimiento que hacemos con este joven que llamaremos Elías, y con su madre.
Vi que se daban las condiciones para iniciar un proceso restaurativo. Elías se responsabilizaba de los hechos, se arrepentía, quería reparar el daño. Y yo valoré que estaba capacitado para poder participar en este proceso restaurativo. Unos días después de haber hablado con Elías, contacté con Elizabeth telefónicamente. ¿Recuerdas, Elizabeth, cómo te sentiste aquel día cuando hablamos por primera vez? Sí, la verdad es que cuando me llamaste, todo mi cuerpo se puso a temblar y a recordar, pues, ese día. Y incluso me enfadé de tu llamada. Era como que me molestó, porque era como, no quiero saber nada de ese día, quiero olvidarlo todo y no me apetece para nada un proceso de mediación. Y era como que estaba cerrada, era como, no quiero saber nada, no quiero ver a esa persona más en mi vida y no quiero participar en ningún proceso. Lo que sucedió ahí es que después me encontré con una amiga, y es un poco lo que ha comentado Marta y el caso anterior, que me di cuenta que ahí tenía que empezar un proceso terapéutico conmigo misma. Y sanar toda esa rabia y todo ese miedo que se había quedado en mí. Y que esto simplemente me estaba ofreciendo un camino que tenía que cerrar para sentir paz conmigo misma, no con otra persona. Y entonces me di cuenta que tenía que decirle a Jacinto que sí y que tenía que atravesar el dolor que esa vivencia a mí me había pasado, me había ocasionado, y que lo que estaba haciendo era intentando evitar el dolor que me producía todo eso. ¿Alrededor tuyo había alguien o alguna persona que no entendía que quisieras resolver esto a través de la justicia restaurativa? Bueno, la verdad es que todas las personas en general, cuando compartes que estás participando en un proceso de mediación y que vas a ver al agresor, no entienden lo que estás haciendo. Es como, ¿pero cómo? Es como, olvídate, ¿no? ¿Para qué vas a ir? Sí, como que hay un no entendimiento. Parece como... ¿qué hace esta loca yendo allí, ¿no? Y en realidad todo el proceso en realidad lo hice por mí y para sentirme bien conmigo misma. O sea, era como la finalidad es yo necesito volver a recuperar mi paz. Y entonces era como que me había dado cuenta de que no sacaba el móvil por la calle desde que me había pasado eso, por la calle donde pasó, que era la calle que pasaba siempre porque estaba al lado de mi casa, llevaba meses sin pasar. Y después del encuentro, pues fue a nivel inconsciente, o sea, después de cerrar ese, bueno, ya hablaremos, pero después de cerrar eso fue como, cuando salimos fui a una plaza que había cerca de donde habíamos hecho la mediación y sin darme cuenta saqué el móvil, y luego cuando volví a casa pasé por la calle que siempre había pasado y que desde ese día no había vuelto a pasar. En diciembre, en una sala de un centro cívico para jóvenes, realizamos el encuentro de mediación entre las partes. Antes del encuentro, tuvimos una entrevista larga con Elizabeth, donde preparamos el encuentro. Este encuentro, haberlo realizado allí, en aquel lugar, que era una localidad cercana a donde vives, ¿te ayudó en algo? ¿Te facilitó algo? Sí, era más cómodo estar cerca de casa y realizar ahí la mediación que no desplazarte. Yo creo que en ese momento para mí hubiera sido un hándicap, que hubiera sido otra excusa para decir que no quería ir. Porque es como en ese momento, cuando tú dices que sí, luego la mente encuentra muchos argumentos para seguir diciendo que no y no ir. Y otro de los argumentos que no os he mencionado, pero yo estaba embarazada en ese momento, cuando en noviembre del año pasado. Y entonces, claro, después de decir que sí, era como la gente me decía, pero a ver, ¿cómo vas a ir estando embarazada? ¿Sabes? Y era como, es que tengo que ir porque es algo que yo tengo que cerrar un ciclo, si no se queda abierto. Entonces la mente encuentra muchos argumentos para que tú no vayas y para que tú no lo hagas y para que ese dolor siga dentro de ti, porque en el fondo seguía dentro de mí. ¿Recuerdas las emociones que sentiste aquel día, el día del encuentro? Bueno, sí, cuando entré en ese centro cívico todo mi cuerpo estaba temblando. Era como revivir otra vez el día en el que pasó todo.
Y cuando vi a Elías, pues es como que, porque claro, había miedo a verle físicamente, es como que no quieres ver a esa persona, es como que todo ese temblor, como que él también estaba temblando. Y en cómo él estaba hablando a nivel corporal, fue como darme cuenta de que realmente él se había arrepentido por lo que había hecho. Y entonces a raíz de verlo, fue como yo me fui relajando, es como yo necesitaba que él me pidiera perdón. Era como ahí se volvía a restablecer el orden, es como eso a mí me llevó a estar tranquila. Porque ¿cómo le viste a él, a Elías, y cómo me viste a mí aquel día? Bueno, Elías, cuando lo vi, él, pues lo que he comentado, se puso a temblar, tú estabas haciendo ahí, nos ibas dando la voz, ibas como, bueno, ibas haciendo la labor de mediación. Y yo creo que iba a estar haciendo que cada una de las partes y fuera diciendo lo que quería decir, lo que necesitaba decir. Y para mí en ese momento fue darme cuenta de que necesitaba que me pidiera perdón por lo que me había hecho. Que eso ahí reparaba algo en mí. Era como reconocer que se había equivocado. Y entonces dejar de quererle castigar o odiarle o sentir rabia hacia él. Ahí era como que toda esa rabia que yo sentía hacia él y este se empezaba a disolver. Elizabeth, ¿el encuentro te pareció largo? ¿Te pareció corto? ¿Tuviste tiempo para poder expresarte? Sí, me pareció que tenía la duración que tenía que tener. Luego se buscaron unas soluciones y fuera de ese centro fuimos a hacer esas soluciones que se habían ofrecido. Y ahí también me pareció que es como que se estaba acompañando ese proceso ahí fuera de la calle, lo que esa persona estaba sintiendo, su madre. Sentí que tenía la duración que tenía que tener y que las soluciones que se estaban buscando eran las que a mí me devolvían la paz. Porque, ¿qué soluciones fueron? ¿Cómo te sentiste reparada? Bueno, en realidad me di cuenta que me había robado la funda, o sea, el móvil se recuperó, la funda la había tirado y yo llevaba desde entonces sin atreverme a ir a una tienda a comprar una funda para el móvil, porque eso significaba volver a remover, a revivir todo. Entonces yo me sentía reparada, pues fuimos a una tienda y compramos una carcasa de móvil para yo volver a tener el móvil como lo tenía antes. O sea, puede parecer una tontería o algo muy simple, pero es como, es que yo no había ido a una tienda a comprar esa funda. Entonces, ahí lo estuvimos haciendo los cuatro. Sí, porque fuimos a comprar la funda después del encuentro, fuimos Elizabeth, Elías, su madre, mi alumna de prácticas y yo. ¿Vale? Fuimos todos a una tienda cercana, que seguramente la dependienta no se podía imaginar qué hacíamos allí todo este grupito para comprar una funda. Pero, y además yo recuerdo que allí en la tienda, Elizabeth le dijo a Elías que para ella estaba cerrado el tema, que se sentía reparada, que la había perdonado. ¿Y tú notaste a Elías diferente? ¿Le viste como le viste? Sí, yo sentí, es un poco también lo que hemos escuchado en el vídeo anterior, yo sentí que lo decía y que era verdad, porque eso se siente cuando una persona se ha arrepentido, lo sientes. Y yo sentía que todo ese proceso a él también le estaba ayudando para que realmente se arrepintiera o tomara conciencia de lo que había hecho. Y también al mismo tiempo como una oportunidad para él, ¿no? Como para... Pero bueno, en ningún momento lo hacía por él. O sea, tengo que decir que puede parecer que es egoísta, pero no es egoísta. Es que es un proceso para uno mismo. Y ya para acabar, ¿qué piensas de la justicia restaurativa tras esta experiencia que has tenido? Pues para mí es clave para que las víctimas, en lugar de continuar siendo víctimas, nos empoderemos y sanemos el dolor que se queda y volvamos a tener la paz que teníamos antes en ese tema. O sea, para mí es necesario. Pero también tengo que reconocer que a nivel social existe un gran hándicap, que es que eso implica hacer un proceso terapéutico y eso implica atravesar tu dolor y que normalmente el dolor es lo que evitamos.
Entonces, en realidad, esta situación simplemente me estaba invitando a que yo sanara un dolor que estaba en mí. Y esa persona me abrió esa puerta para que yo sanara eso. Elizabeth, te agradezco en mi nombre y en el nombre de mis compañeros tus palabras, que hayas venido aquí a compartir tu experiencia. Pero te lo agradezco muchísimo, ¿eh? Y más sabiendo tu situación, que ahora volverás con tu hija que está esperando fuera con la abuela. Y muchas gracias.